Diuen que els que naixen baix un signe, bueno, en determinats mesos, està, saps lo dels horòscopos, no? Sé que he vist en el teu Facebook i en el teu blog que tu eres Tauro. Diuen que els Tauros són cabuts. Bueno, això és una llegenda urbana. Si jo sóc un solet. Daniel Bors, bona vesprada. Bona vesprada, Bego. Sempre són unes bones les converses que tenim i sorprenents. No sabem, per, sabem com comencem, però no sabem com acabarem. Sí, sí, això em deia l'altre dia Ximo Rovira, lo de Radio 9. Que em deia, no, no, guió res. Més còmode. Sí, clar, més natural, de deberes. En el fons, les coses que tu practiques vora la cuina... Són aixina. Sí, la veritat és que ja ho sabeu que per a mi la cuina és més allà, va més enllà de cuinar, és a dir, de clavar-te davant dels fogons. Per a mi és un sistema molt emocional i molt espiritual. Has pintat alguna vegada? Sí, de fet jo vaig començar estudiant disseny gràfic i bueno, la meva primers passes professionals era com a dissenyador. Això ho has aplicat després a la posada en escena dels plats? La veritat és que sí, ajuda. Vale. Ajuda sobretot a l'estètica del plat, a les formes, els colors, les textures... Sí que la veritat ajuda moltíssim. Uh-huh. Donat que són fotografies que hem vist, crec que pertanyen al nou llibre que vas a presentar esta vesprada, Pupil·les Gustatives, sí, o en castellà, o Pupil·les Gustatives. Sí, sí, Pupil·les. És un joc de paraules... on, pues bueno, pues, de que el menjar entra per la vista, no? I la pupila, que és aquesta part màgica, no? Que dilata per a poder veure l'ànima de la gent. Uh-huh. Aleshores, el feia menció d'aixes fotografies, perquè són fotografies artístiques, però perfectament diré, és com si estigués gravant un quadre, és una composició de colors. Sí, correcte. Això és una, i a més que Carlos Rondón, que és el fotògraf que ha fet aquestes fotos, que és un dels millors fotògrafs de gastronomia, està especialitzat en gastronomia, ha sabut captar l'ànima i el que hi ha darrere de cada plat, perquè realment jo el que ha fet ha sigut, pues, són unes receptes totes molt nostres, molt alcoyanes i molt de la nostra terra, no? Vale, amb tal volta una òptica, una presentació diferent, però no deixa de tindre el contingut de lo que és la nostra terra, no? I el poder transmetre amb aquestes fotografies lo que som els alcoyans i lo que som la gent mediterrània, la veritat ha sigut una obra d'art, de veres. Bueno, ho has presentat ja en la meitat d'este món, en la meitat d'este país, no? Sí, la veritat, ja... La última va ser en Madrid, no fa massa. La setmana passada va ser en Madrid i va estar genial, perquè, clar, fora d'ací te ho passes molt bé en les ponències i en les presentacions, perquè, clar, has d'explicar tot, no, que és la pericana, que és la vicínia, que és la borreta, no? I és molt divertit dur la cuina de la teua ciutat i que forma part de la cultura i de la història del nostre territori, és superameno, no? El comunicar que Alcoi existe gastronòmicament, uh-huh. I que tenim una cultura gastronòmica pròpia, o que resulta que hi ha moltes ciutats que fan alarde de la seva gastronomia i nosaltres, fora de... d'ací del nostre territori soles som moros i cristians, m'explica? Sí, sí. Entonces, no, senyores, tenim una gastronomia superforta i amb cuiners de primera. I això és un orgull sempre, ja dic, en Madrid... Bueno, vaig començar en Xàtiva, vam arrencar en Xàtiva la presentació oficial i bueno, Madrid, Granada, Almuñécar, La Coruña... En fi, el pròxim és el dia 28 en el Mercat de la Boqueria, en Barcelona, que la veritat és que estarà xulíssim perquè ens han deixat allí al mercat una sala i estarà molt bé. Uh-huh. Què és concretament Pupil·les Gustatives? És un recetari? És... Bueno, Pupil·les Gustatives és un llibre de receptes molt personals meues, que pues, com són totes les meves receptes, o sigui, que venen de, pues, del recuerdo, de records de la infància, de records de viatges... I a més d'acompanyar-ho amb la recepta, pues, també té uns continguts del per què s'ha creat aquest plat, no? Que per a mi és molt important. No? És a dir, un plat té que tindre un per què quan el fas, no? Aunque siga un per què de record, no? La borreta, per exemple, hi ha una versió de borreta i té un per què. No? Pues, en fi, és un llibre de receptes molt nostres, però amb un significat. Uh-huh. Vale.
I què ha passat amb Cal Dani? Perquè sabem que ha tancat les portes i li ho preguntem, no? A qui ha creat aquest punt d'inflexió en quant a la cuina en el nostre, en la nostra població. Què passa ara? On podrem anar a menjar les teues composicions? Bueno, la veritat és que pues, Cal Dani va arribar un moment, saps, on ja la salut podia, la salut, els nervis i la situació pues, econòmica i el, pues, en fi, la mala època que estem passant pues, ha pogut en ella, no? És a dir, perquè tal volta si a mi pues, els nervis, la salut m'havien acompanyat un poc més, pues haver-me aguantat el tiró perquè hi havia molta gent recolzant-nos i ajudant-nos, no? És a dir, i des d'ahir aprofita també per agrair-ho. Menjar la meva cuina, pues bueno, a tots els llocs que vaig d'Espanya faig unes jornades, val? Hi ha restaurants que ens deixen les seues cuines i de fet, mira, en el Muñecar vaig tindre una grata sorpresa d'una parella d'alcoyans que van reservar en plan secreto i em van donar una alegria grandíssima al veure que havien vingut des d'Alcoy fins al Muñecar, és a dir, va ser, mira, a mi m'aixien les llàgrimes, no? I em dient, hòstia, que ganes teníem de menjar la Vicinio, tio. I va ser molt bonic, el trobes unes sorpreses grandíssimes, perquè les situacions, avui estàs dalt, demà estàs baix, al final et dones compte de que el que estàs comentant, Begoña, del punt d'inflexió, de que on estan les veritats, on estan les mentides i que no t'han d'afectar, aunque a Walter ho passes mal. Però bueno, ara estic molt bé, la veritat, pues, recuperant-se i lluitant i donant-se compte pues, de que, bueno, pues, de que som coneguts i que arrastrem a moltíssima gent a tots els puestos que anem. I amb nosaltres, pues, por la cuina alcoyana, que per mi és l'estandarte. Serà a partir de les 8 d'esta mateixa vesprada, ens ha fet 5 minutets, 10 en concret, per a fer patent, que presenta el llibre Pupil·les gustatives aquesta vesprada, i on podrem adquirir-lo? Bé, doncs pues, ara el llibre està en totes les llibreries d'Alcoi, i de totes maneres, esta vesprada en la presentació n'hi haurà llibres també, per si algú vol adquirir-lo. Uh-huh. Serà, per això, en la fila Llana, a les 8 de la nit, 8, 8 i mitja, segons quan vaig arribant la gent. I, bueno, ha preparat, estem ara així en la cuina, en Mari i en Toni, i estem preparant miel a Vicinio, saps? Aquesta nit hi haurà Vicinio per tot el món. Ho sabia. Es pot contar alguna cosa més en qui contaràs per a la presentació o en tu sobre? No, vaig a fer les ponències, és un passe de vídeos i diapositives i unes xerrades pues, amb la gent i contar les anècdotes i poquet més, és a dir, que es farà menys. Molt bé. Dani, un beset, es encanta haver sabut de tu. Moltíssimes gràcies i de veres que gràcies per estar sempre ahí apoyant-me i recolzant-me. I a partir de demà podrem sentir-lo també en ràdio, aunque no és de la casa, però sí per a nosaltres, que en cert mode i fa uns anys va ser companyer nostre, o al revés, o esta que es parla va ser companyer de Ximo Rovira en Ràdio Nou, que torna també a la casa i que comences demà precisament un programa. Allà. Demà, sí, demà a les 10 i mitja del matí es diu Fora de Carta i bueno, és un repte que va proposar Ximo Rovira en Ràdio Nou i la veritat és que l'ha acceptat molt gustosament perquè m'ha donat tota la llibertat per a fer cuina de ràdio, no? Que és un poc complex, però jo crec que agradarà molt a la gent. El títol m'agrada, Fora de cuina. Va ser teua la idea o de Ximo? No, de Ximo, Fora de carta. Fora de carta, va dir Ximo, este és, vale, m'agrada. Querido, te va. Moltes gràcies. Un beset, Dani. Un beset, gràcies.